Moltes gràcies per convidar-me al grup de Museus i Gènere de la xarxa de Museus d'Història i als bons amics dels Museus d'Història de Catalunya. Bé, com m'he autopresentat jo quasi, soc Eva Pasqual del Museu del Joguet de Catalunya, faig una lleugera introducció al Museu del Joguet de Catalunya. Som un museu d'una fundació privada de Figueres, un municipi de 45.000 habitants, i que des de l'any 2016 desenvolupem un programa de perspectiva de gènere. És un projecte de llarg recorregut i que, com veureu al final de la meva exposició, ja ha transcendit l'àmbit propi del museu. Aniré ràpid. La perspectiva de gènere des del 2016 és un projecte transversal del museu, l'apliquem a la comunicació. Tenim una oferta d'activitats escolars, d'activitat familiar i pel públic general i uns nous projectes amb cartera. Ieps. Vale. Aquest projecte de llarg recorregut, ja us ho dic, és bé des del 2016 i realment és un projecte que va néixer a través de la recerca de la Cristina Vila. Cristina Vila és una sociòloga, una agent d'igualtat que treballa sobretot per l'Ajuntament de Girona, però que un dia va venir a fer una conferència al museu i va ser un amor a primera vista entre ell i el museu i ella. I des d'aquell moment vam decidir incorporar la perspectiva de gènere en el museu i que ella la comandés. Vam començar aquest projecte i l'any passat vam acabar amb Covid i mediante el pla estratègic del Museu del Joguet, que aquí no us el llegiré, però ja veureu que en la nostra nova missió es recull que tots els aspectes del joc i la cultura lúdica, i aquí faig un parèntesis, nosaltres tenim un gran avantatge a la resta de museus. Som un museu en el qual recollim jocs i joguets i ja sabeu que el jugar i el joc és l'única activitat, una activitat cultural en la qual la persona és la protagonista, amb la qual cosa nosaltres en aquest sentit tenim un avantatge respecte a la resta de museus. Dit això, els aspectes del joc i la cultura lúdica perquè són vitals pel desenvolupament de les persones, per al progrés de la societat i per inspirar respecte envers el món que ens envolta. En els nostres valors es recull la participació com a element de transformació social, l'equitat, des del museu creiem en l'equitat de gènere, ens esforcem per promoure l'equitat i la igualtat d'oportunitats, per tant, s'adiu perfectament en aquest projecte de gènere encetat abans del nostre pla estratègic i en la creació d'un món més just per a tothom, per a totes les persones. Volem crear experiències transformadores on totes les persones siguin valorades i respectades. Com ho fem això? Des del 2016, ja us he dit, comencem el projecte El joc de la innocència, que té el subtítol de Elles boniques, ells valents. A partir de la recerca de Cristina Vila, es va passar diversos mesos fent recerca en el museu, sobretot amb els catàlegs de fabricants, i va arribar a una conclusió bastant esfereïdora. Els catàlegs de fabricants, fins mitjans dels anys 80, de la dècada dels 80 i 90, els joguets eren menys sexistes que ara, en la qual cosa encara ens va refermar més en què nosaltres teníem que treballar en aquest sentit. Llavors, el curs 2017-2018 vam llançar la nostra primera activitat educativa en base a la recerca de Cristina Vila i Cristina Ribot, que ara veig que me l'he deixat en aquesta diapositiva. Vam llançar El joc de la innocència, un recorregut per la història del joguet des de la perspectiva de gènere. És una activitat educativa adreçada des de segon de primària fins a sisè de primària amb uns materials didàctics associats. A
veure si els podem veure així, en els quals, una vegada realitzat el taller didàctic en el museu, poden seguir treballant tots els continguts apresos a la classe, o ho poden treballar abans a la classe abans i després venint al museu amb aquestes ulleres de gènere que veieu aquí. No us passo més els materials didàctics. I per ESO i batxillerat tenim una visita, no amb aquests materials didàctics, òbviament, sinó que més una visita conversada des de la perspectiva de gènere per tots aquests adolescents, treballar davant de les vitrines amb joguets i veure i analitzar doncs el sexisme inherent en els joguets. Val a dir que els joguets per se, com qualsevol objecte, no tenen gènere. No? És el gènere el que li donen els rols de gènere, els que els hi dona la nostra cultura. De fet, la visita, l'objectiu final de la visita és estimular el pensament crític de tots els nois i noies, infants que venen a fer aquest taller per detectar els missatges dirigits a nens i nenes que es vehiculen a través dels jocs i els joguets. No són neutres els jocs i els joguets, transmeten ideologia i valors, les ideologia i valors que nosaltres els hi posem, no? Prendre consciència de la construcció i consolidació de les desigualtats produïdes per mitjà dels jocs i els joguets, interpel·lar de quina manera interioritzen el rol sexual delimitat quan amb una criatura, amb una nena que comença a caminar, li dones un carret amb un bebè a dintre, una mateixa criatura que necessita que la cuidin, aprèn a cuidar amb una altra, ja l'estàs dirigint. No? Qüestionar el paper del sexisme en els jocs i els joguets, com perjudica tant a nenes, però també a nens. Com des dels jocs i els joguets de les nenes són jocs i joguets que els delimiten en un espai privat, petit, els jocs de les nenes són jocs més petits, de cures, en canvi, els jocs dels nens són jocs més expansius, més de l'espai públic, més de córrer, més de moviment, no? Però també afecten en els nens. O sigui que quan a un nen li has de dir sigues valent, sigues fort, no ploris, també l'afecta amb ell. O com, per exemple, tota la banda de les cures, que tradicionalment està associat a les nenes i ara amb la pandèmia hem vist que és absolutament bàsic, perquè si no ens morim tots, si no ens cuiden ens morim tots, doncs no té la mateixa valoració social que un enginyer aeronàutic, per exemple. No? I tot això en aquest taller se'ls hi donen ítems a la canalla perquè reflexionen a través d'això. Aquí veieu diferents imatges que es treballa molt també el món rosa i el món blau. No? Ja us ho he dit, des de fins a mitjans dels anys 80, aquest món rosa i món blau doncs, quasi no existien. Les bicicletes o eren vermelles o blanques o taronges, però en canvi ara vas a comprar una bicicleta o són roses o són blaves. No? Vull dir que... I llavors es fa relacionar la canalla, el que tradicionalment, els rols que tradicionalment tenen els nens i els rols de les nenes. I vull que us fixeu en la imatge aquesta de la dreta de baix de tot, perquè després la recuperarem. També aquesta activitat arrel de la pandèmia l'hem transformat en una activitat educativa en línia oberta a tots els centres educatius d'àmbit cultural català. Aquesta activitat en línia es va directa des de la nostra web, que ara no se m'obre. No sé per què. Ah, no, perdó. No se m'obre. Ai... Vull anar ràpid i no em deixa. Eh?
existeix l'enllaç, eh? Sí, si no... No, posem-lo aquí? O era un... No, no. Mira, ja està. Ja s'ha obert. Tenim l'activitat en línia, amb uns materials pel professorat, uns materials que expliquen què farem, que es poden descarregar per treballar tant abans a l'aula com després, també amb unes explicacions també de la Cristina Vila, que explica tot això, i explica l'espai privat, els rols de gènere, sobretot adreçats a nenes, i al final hi ha uns quiz per tal que des de l'aula es treballin tots els conceptes apresos. Potser el més interessant d'aquesta activitat és que hi ha una part que es pot seguir a casa. Oferim a les famílies un dossier que es poden baixar de casa i un quiz que poden fer tota la família conjuntament a casa. No, on vaig? No, a veure, espera't. Sí, el PowerPoint, aquesta. Si us en recordeu d'aquella foto que us he ensenyat a baix, això és una carta que aquell grup de nois i noies, després de venir al museu a fer el taller sobre joguets i gènere, van adreçar a tots els botiguers i botigueres de Girona, de Figueres, perdoneu. Carta de l'alumnat de l'Escola Salvador Dalí de Figueres després de fer el taller El joc de la innocència, dijous 5 de desembre de 2019. Benvolguda botiguer i botiguera, som l'alumnat de 5è de l'Escola Salvador Dalí, ens posem en contacte amb vosaltres per fer-vos saber que no estem d'acord en que separeu les joguines de nens i de nenes segons el gènere, tant als catàlegs com a les vostres botigues. Per a nosaltres no hi ha diferències entre nens i nenes, i que tots i totes som iguals i que tenim dret a jugar a allò que ens vingui de gust. No se'ns pot obligar a triar la joguina ni condicionar-nos pel seu color. Us proposem que canvieu el color dels catàlegs, dels prestatges i de les joguines per colors com el verd, el groc, el taronja, el lila, el marró, el vermell, el negre. Que us poseu en contacte amb els fabricants de les joguines i dels catàlegs i els proposeu nous colors. Ens agradaria que col·loquéssiu les joguines en un passadís per temes independentment del gènere, que quan dissenyeu els catàlegs poseu nens i nenes jugant amb nines i nens i nenes jugant amb cotxes. Moltes gràcies per la vostra atenció, esperem ben aviat la vostra resposta. I recordeu, no hi ha joguines per nens i unes altres per nenes. No sabem si els van respondre, però en tot cas creiem que és un bon impacte que té el museu a les escoles que ens visiten. A més de l'oferta educativa, tenim una visita per públic general que normalment el fem amb motiu del Dia de les Dones i just abans de Nadal, per quan han de venir els Reis, doncs que portin a les llars catalanes o com a mínim a les llars de Figueres o de l'Alt Empordà joguines no sexistes. Aquí tenim un vídeo amb la Cristina Vila explicant-ho, però com anem malament de temps, doncs aniré més ràpid. Tenim aquí un exemple de comunicació que també obviaré. I ja entraré en el que estem preparant en aquests moments. Per complementar l'oferta educativa i també les visites pel públic en general, visites amb les quals també us hem de dir la veritat, hem picat molta pedra, hem tingut visites guiades de gènere que la gent no considerava normal amb dues persones i visites guiades amb les quals hi havia 40 persones i a la sala gran del museu es va muntar un col·loqui bastant interessant sobre gènere, no només sobre joguets, sinó gènere en general.
Estem ultimant una activitat familiar autoguiada sobre joguets i gènere que s'oferirà gratuïtament a l'entrada del museu. Aquí veieu uns esbossos del dissenyador perquè no està acabat. I de cara a 2022 estem preparant una exposició en línia sobre dissenyadores de joguets i una visita guiada sobre Anna Maria Dalí. Com ja sabeu, nosaltres tenim el Donosito Marquina, el joguet més estimat per Salvador i Anna Maria Dalí, i ho volem explicar des de la vessant d'Anna Maria Dalí, que va ser la que va ser més amiga de Federico García Lorca al final, no? Us he de dir que aquí al mig, la segona, aquesta senyora tan ben posada, és la inventora de la Barbie, i potser la Barbie té una connotació molt pejorativa per ser una nina adulta, la primera que apareix amb corbes i tal, però que la Ruth Mattel, quasi al final de la seva vida, ella va tenir un càncer de pit, i quan va veure que les pròtesis que hi havia per restaurar-li el pit no eren les que s'adeien a les dones, doncs va fundar una fàbrica i va inventar diferents pròtesis de pit tal com les coneixem ara, no? Vull dir, també era una inventora nata i en aquí va excel·lir. I el títol d'aquesta ponència es titulava Un projecte més enllà del museu, perquè aquesta voluntat de transformació l'hem portat una mica més enllà. En aquest sentit, setembre de l'any passat vam presentar Nanido, un joc per trencar amb els perjudicis i estereotips vers les persones migrades, fetes per un col·lectiu de dones referents comunitàries de l'Alt Empordà, que es diu Amunícrits. Elles, el novembre de 2019, van venir a trucar a la porta del museu i van dir: nosaltres fem intervenció comunitària i necessitem una activitat o una dinàmica per anar a explicar els problemes que han tingut les persones migrades. Quan vam veure la seva idea vam dir: és que això no pot quedar en una dinàmica, hem de fer que aquest joc sigui una realitat. Amb la qual cosa el museu ha invertit molt de temps nostre, del director, meu, de molta gent del museu i també una part del nostre pressupost en tirar endavant aquest joc, que ja és una realitat. És només 2 minuts de vídeo. El puc posar, sisplau? Por favor. Se sentirà? Val. Us he de dir que en aquest joc, elles com a dones han introduït la perspectiva de gènere en moltes de les preguntes. És un joc de l'oca, però que també té una sèrie de preguntes. Han introduït la perspectiva de gènere. Nido, la vida en joc, està inspirat en el popular tauler de l'oca i té per objectiu trencar amb els prejudicis i estereotips cap a les persones migrades. I vàrem pensar la millor manera és a través d'un joc per a combatir l'estereotips i prejudici. Aquest joc està oberta a tothom, a tota la persona, des de l'edat de 8 anys fins a 100 anys. És una iniciativa de l'associació Amunícrits, dones referents comunitàries de l'Alt Empordà, que treballa per garantir els drets de la diversitat intercultural i de gènere. Dinamizamos grupos de mujeres emigradas en programas de salud comunitarias y educación y atención social básica. Acompañamos a las familias que están en situaciones de riesgo. El joc proposa que els participants es posin en la pell de les persones migrades, recorrent caselles que poden ser entrebancs o oportunitats. L'objectiu d'aquest joc és precisament sensibilitzar i difondre els valors que nosaltres defensem, és a dir, els drets i les llibertats de les persones, la prevenció de prejudicis i estereotips. Figueres és una ciutat que està en plena transformació social, en plena transformació econòmica,
on projectes com aquest, que segur esdevindrà un projecte de transformació social, però també un projecte educatiu en si mateix, farà que els nostres infants, els nostres joves, comencin a treballar i comencin a veure que treballar amb la cohesió social, amb gent de diferents orígens, de diferents cultures, l'únic que fa és enriquir-nos. Els dies 16 d'octubre, 6 i 18 de novembre i 11 de desembre se celebraran partides de Nanido a la sala oberta del Museu del Joguet. També es preveu oferir l'activitat a les escoles. Bé, de fet, ja l'hem ofert ja l'Institut Alexandre de l'Olofeu, a primer d'ESO, ja han jugat a Nanido. S'ha presentat... Clar. I, finalment, un altre projecte que hem començat i que és una derivació del Joc de la Innocència és Joguets i Gènere, un projecte de cocreació d'una exposició itinerant per l'Espai Català Transfronterer. Aquest projecte és un projecte d'exposició itinerant que l'hem intentat tirar endavant 3 vegades i a la tercera ha sigut la bona. Vam presentar aquest projecte el 2020 a l'Impulsa Cultura de la Fundació Catalunya Cultura. Ens van fer una assessoria molt ben feta, vam arribar a la semifinal però no va poder ser, i aquest any reformulat l'hem presentat a una subvenció de l'Espai Català Transfronterer en col·laboració amb la Bressola. Consisteix en fer una exposició itinerant sobre joguets i gènere treballat de manera horitzontal entre el professorat i l'alumnat de la Bressola per a crear els continguts, junt amb Cristina Vila i l'assessoria del museu. Seran els mateixos infants, la mateixa canalla de la Bressola, que crearà els continguts. Els textos, òbviament, passats pels sedars de la Cristina Vila i del museu, la tria d'imatges perquè després esdevingui una exposició itinerant que tenim previst oferir primer a la Catalunya Nord, després a la Catalunya Sud i després de Salses a Guardamar i de Fraga a Mahó a tothom que la vulgui. Tenim previst fer-ho en 2 anys. Aquest primer any, fins a juny d'aquest any, treballarem els continguts i les il·lustracions, i l'any que ve, de juny de l'any que ve al 2023, doncs treballarem la producció i la creació dels materials educatius. Espero no haver-me passat gaire de temps. Gràcies.